serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem quatre, serem cinc, i els nostres ulls, estels espaços, oblidaran tots els confins. Partim pel mar amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem en plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tornada, juntes farem nostra la nit. Bé, ara recito Clementina Arderiu, la poeta catalana del segle XX. Es diu Cançó. Canto pel goig que em fa cantar i perquè em prengui qui em voldria. Canto perquè no puc servar tanta de joia a casa mia. Tota per tots i tal com so, que d'altra guisa no en sabria. Tota per tots en ma cançó, damunt la terra on jo naixia. Damunt la terra cansa un clam, i es queixa el vel que l'oprimia, i a les germanes dona un ram que l'olivera que floria. Canto que en lloc del món on fos, cantar com ara no podria. Bé, ara recito Mercè Rodoreda, més coneguda com a novel·lista, però doncs, també cal reivindicar la seva vessant poètica. Aquest poema es diu Cançó de les Molineres, molt adequat doncs, per el dimarts que ve, per el Dia de la Dona Treballadora. Els molins en el temps molt, només hi ha farina negra. Ara el blat, com indecis, ens verdeja arran de terra. L'ombra em pren tota flor i la maura amb aigua freda. Ai que el blat es va gronxant, abrinat en mar espessa. Ni una engruna de llevat i en un forn que és ple de cendra, cada espiga rossa estreny, un grapat de grana tèbia. Els molins en el temps molt, tot serà farina negra. Jo ara llegiré un poema d'Alcança, que és una poetessa àrab dels temps de Mahoma, segle XVII. Parlo? Bé, així? Vale. Bueno, com deia, Alcança, que és una poetessa àrab dels temps de Mahoma, del segle VII. El llegiré en castellà perquè no hi ha hagut manera de trobar en català res d'ella, però bueno, no passa res. Mi ojo lloró y me despertó. El tiempo me ha roído, mordido y cortado. El tiempo me ha dañado, me ha herido. Y ha destruido a mis hombres que han muerto juntos. Esto ha conseguido inquietarme. No había un puerto para el cruel, que al igual que el sol haya refugio para el pueblo. Vimos caballos galopar y levantando polvo, y a los jinetes con espadas brillantes y grandes lanzas grises. Aquel con que sus lanzas destroza cuerpos se convierte en blanco mortal de las espadas, derrotamos a quienes pensaban que nunca serían derrotados. Y aquel que piensa que no se verá perjudicado, piensa en lo imposible. Evitamos acciones deshonrosas y honramos a nuestros huéspedes. Y guardamos los elogios de personas. Llevamos las armas en la guerra y la seda, la lana y el algodón durante la paz. Aquest poema que llegiré ara es diu La barca i és de Rosa Maria Arrasola, que, bueno, a partir d'ara llegiré poemes així més contemporanis i de dones que segurament com a poetesses no estan gaire conegudes, no són gaire conegudes. Llavors, feia una meva explicació de Rosa Maria Arrasola en l'àmbit de la dona, que actualment forma part d'un col·lectiu de dones creadores del barri de Gràcia, que participen en el projecte Minerva, liderat per l'Ajuntament del Districte, per tal de donar a conèixer doncs, la tasca creadora de les artistes de barri de Gràcia. La barca. La llibertat és el tirant d'una samarreta que du l'altra. És la tecla del portàtil que prem l'altra. És el mòbil de l'altra. Els ulls dels altres. El cor dels altres. Potser hi ha algú que pensa que la llibertat és a la mà. La mà que se li escapa i a tu et crema la pell i l'endemà. La llibertat és una barca que t'espera al port de mar i és alçar-se i pronunciar-se, poder escollir el que estimar. La llibertat és dir la teva,
romandre en aquesta gleba on tu hi sents la llibertat. Lliures d'haver estat valenta i denunciar la violència que et prohibia fer un sol pas. Bé, llegiré un poema molt breu de Maria Mercè Marçal. Només volia comentar que és molt important reivindicar la resta de poetes dones catalanes de la seva època, que la Maria Mercè Marçal mai a la vida hauria volgut ser l'única dona que surt en moltes antologies de poesia catalana, en què tots són homes, no? I ella és l'única dona, ni això no és bo ni per ella, ni pel feminisme, ni per la resta de dones que escriuen. I també és molt important deslligar la Maria Mercè Marçal, no, ho he dit malament, no deslligar, sinó no veure-la només com una icona política, sobretot perquè sovint s'ha ocultat el seu talent literari tan gran i que és realment està entre els pocs millors poetes de la literatura catalana del segle XX, i és importantíssim també pel feminisme això, no? Deixar les icones i reivindicar les dones que sempre han escrit, no només ara. Perdó pel rotllo. Aquest poema em sembla molt bonic, és molt curt, es diu Brida i parla sobre... És de la Maria Mercè Marçal, ja ho he dit abans, i parla sobre la plena llibertat quotidiana i interior. A la fira dels folls jo hi aniria. Vindria qui sap d'on i ningú no ho sabria, amb els llavis oscats de molta vida, traginer de cançons amb cavall sense brida. Qui nasqué se m'arrapa la geniva? Amor, estela mar que la deriva, em fa senyals i jo vaig per l'altra riba, traginer de cançons amb cavall sense brida. Cadenes són presons i jo em fugia pel call dels bandolers a 30 dia. A la fira dels folls jo hi aniria, traginer de cançons amb cavall sense brida. Bé, jo ara llegiré, no és un poema, és un fragment d'una novel·la. Bueno, us posic una mica en context, estic parlant de María de Zayas, que és una escriptora del Siglo de Oro espanyol, i és una personatge molt interessant perquè ella, bueno, escrivia novel·la així picaresca i tal, i realment va tenir molt d'èxit, i tenia tant d'èxit que fins i tot hi havia molta gent que es pensava que era un home amb pseudònim de dona, perquè era impossible que una dona escrivís tan bé, no? I llavors llegiré un fragmentet d'un tros de novel·la seva en el que ja, en aquella època, no, ja fa com aquest discurs de canviar els rols de la dona, no? En la era que corre, estamos con tan adversa opinión con los hombres, que ni con el sufrimiento les vencemos, ni con la conciencia los obligamos. ¿Por qué, vanos legisladores del mundo, atáis nuestras manos para la venganza, imposibilitando nuestras fuerzas con vuestras falsas opiniones, pues nos negáis letras y armas? ¿Nuestra alma no es la misma que la de los hombres? Por tenernos sujetas desde que nacimos, vais enflaqueciendo nuestras fuerzas con temores de la honra y el entendimiento con el recato de la vergüenza, dándonos por espadas ruecas y por libros almohadillas. La tarragonina Montserrat Abelló va fer una recopilació de dones poetes de parla anglesa, com molt sabeu, traduït al català. Jo llegiré un poema d'aquest llibre que es diu El coratge de callar, que és de Sylvia Plath, la poeta nord-americana. Diu... El coratge de la boca closa, malgrat l'artilleria. La ratlla rosa i quieta, un cuc, assolellant-se. Hi ha discs negres al darrere, els discs de l'ultratge, i l'ultratge d'un cel, el del seu cervell folrat. Els discs giren,
demanen que se'ls escolti. Carregats, com ho estan, amb històries de bastardies. Bastardies, costums, desercions i falsedats. L'agulla fa camí en el seu fondal, bèstia de plata entre dues fosques gorges. Un gran cirurgià que ara tatua. Tatua un i altre cop els mateixos blaus greuges, les serps, els infants, els pits de sirenes i a noies de somni amb dues cames. El cirurgià està callat, no parla pas. Ha vist massa mort, en té les mans plenes. Així els discs del cervell giren com boques de canó. Després hi ha aquella antiga apodadora, la llengua. Infatigable, purpúria, caldrà tallar-la? Té nou cues, és perillosa. I el bronzit que arrenca de l'aire un cop s'engega. No, la llengua també ha estat pesada. L'han penjada a la biblioteca amb els gravats de Rangun, i els caps de guineu, els de llúdria i els caps de conills morts. És un objecte meravellós, les coses que ha foradat en el seu temps. I què me'n dieu dels ulls? Els ulls? Els ulls? Els miralls poden matar i parlar. Són cambres terribles on hi ha una tortura contínua que tan sols es pot mirar. El rostre que vivia en aquest mirall és el rostre d'un mort. No us preocupeu dels ulls. Poden ser blancs i tímids. No són pas de la tos. Els seus raigs letals plegats com banderes d'un país del qual ja no se'n sap res. Una obstinada independència, insolvent entre les muntanyes. Vale, el poema que llegiré ara és de l'Esther Andorrà. És una dona que està llicenciada en Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona. És auxiliar de producció editorial i el 2004 va iniciar el projecte de Breu Edicions. Tenim l'oportunitat d'anar-me'n lluny de mi per si el batec acaba a un ritme de fireta i la rèplica tardana no és eco ni la lava de coixí. Deixar d'educar l'animal que és amb les puntes dels dits. Agafar embranzida amb dies de quaresma estètica per saltar els terrats de la recerca de continents ben florits, amb caiguda lliure. Com qui farta de solapar costums, pretén girar la valenta i desmuntar la tramoia d'aquest circ, per si tot és dinamita. La fantasia predictiva de qui vol canviar de carrer i evaporar-se en noves línies de força sense fi. Florida, sí, però de gestos lents. Podrida, també, perquè em dóna la gana. Jo ara llegiré una poesia d'Emily Dickinson, una poetessa del segle XX estatunitenca. Vaig sortir aviat amb el gos per visitar el mar i les sirenes del soterrani sortiren per mirar i les fragates del pis de dalt amb les mans de cànem atensades es creien que jo era rates sobre les sorres tirades. No em van moure fins que la marea tocà el calçat planer i el meu davantal i el cinturó i el meu cosset també. Va fer veure que se'm menjaria, sencera com rosada, sobre els papus de dent de lleó, i jo també hi mirava. Va seguir-me de prop, vaig sentir el taló platejat sobre el turmell, llavors les sabates, perles havia vessat, fins que trobàrem el poble ferm, ningú no coneixia, i reverint-me amb mirada greu, el mar per qui partia. Bé, aquest poema no és pròpiament feminista, però el podem fer feminista entre tots, més que res perquè doncs, parla en masculí de... Estic parlant massa, m'estic acostant massa, però... Parla en masculí de les estructures de poder i doncs, crec que inclou doncs, el feminisme, l'anticapitalisme i l'ecologisme. Es diu Foc a la trampa i és de la jove poeta Blanca Llum Vidal. Si no hi ha res, senyors, si amb un bastó ens foteu la melsa, amb una llei la casa al riu i amb la paraula ens feu el sot per claudicar-nos, si no hi ha res, senyors, si fins al sol li poseu sutge, les cançons les gavanyeu i a la nit li dau cicuta, si no hi ha res, senyors, si del no res ne feu el temple, del metall putes cadenes, religió i de la carn que se'ns esqueixa una pregària, si no hi ha res, senyors,
Si això de tot se'ns esbarria i la barraca ens cau a terra i la terra us la mengeu fins a embafar-vos. Si no hi ha res, senyors, si en el bosc no tenim pedres, de les fonts no hi raja vida i en els mercats no hi queda pebre. Si no hi ha res, senyors, si parim sense foguera, si creixem sense la mar i ens morim sense ni barca. Si no hi ha res, senyors, si us heu venut la mort dels morts i la memòria, si feu la claca als coronats amb la sang nostra i us encardeu dels guirigalls i la revolta. Si no hi ha res, senyors, si amb una flor en feu matadura, a l'home estrany li artigueu l'ull i la bèstia l'estimbeu fins que llanega. Si no hi ha res, senyors, ho estripem tot, foc a la trampa i sense res, comencem buits, pensem de lluny, pensem d'arran, fantasiant amb l'amor viu, de cap per avall, fent-ho de tort amb l'estimera, o fent qui sap ni com, ni quan, ni cap a què, però fent-ne molt, collons, i sent-hi tots, si no, no compta. Poema és de Dolors Miquel, que bueno, ara potser sona més a tothom perquè va haver la polèmica quan va fer el poema de Mare Nostra a l'Ajuntament de Barcelona i va esclatar tot l'escàndol aquest. Bueno, doncs, no llegiré aquest, llegiré un altre. Com més m'allunyo de mi, més sé qui sóc. Com més m'allunyo, més em perdo, més em recupero. Com més me'n vaig fora de mi, més endins em trobo. Com més m'enterro en l'oblit, més em recordo i em tinc. Com més desconec el conegut, més m'abraço l'abisme i el buit. Com més travesso els límits imaginats, més espai tinc, més camins sóc. Com més nego l'evidència de l'anàlisi, més em dibuixo, m'aparec. Com més em travesso els límits, més m'abasto i em sorprenc. Com més em moro de mi, més em visc i més em neixo. Com menys en tinc, més em posseeixo. I el següent és de la Joana Raspall, que va morir l'any 2013, als 100 anys, i es diu Endavant, que és dins del seu llibre d'Ales i Camins. Bueno, el poema és del 1991. Respira fort, que l'aire és teu, i l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagis respirat, és car com tu, és alè teu que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu, trepitja fort, que el lloc és teu, on hi ha el teu peu, no n'hi ha cap d'altre. La terra per a tothom, té per a tothom camins oberts. Fuig de qui vulgui entrebancar-te. Trepitja ferm que el lloc és teu. Parla ben clar que el mot és teu i el pensament ningú no emana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla ben clar, el mot és teu. Jo ara llegiré una poesia de Rosa Chapel, que és una poetessa de la generació del 27, que es diu Reina Artemisa. Sentada, como el mundo, sobre tu propio peso, por tu falda extendida la paz de las laderas, el silencio y la sombra de las grutas marinas, junto a tus pies dormidos. ¿A qué profunda alcoba dan paso tus pestañas, al alzarse pesadas como cortinas, lentas como mantos nupciales o paños funerarios? ¿A qué estancia perenne escondida del tiempo? ¿A dónde va el camino que tus labios descubren? ¿A qué cima carnal desciende tu garganta? ¿Qué lecho sempiterno da comienzo en tu boca? El vino de cenizas su acervo alcohol exhala, mientras la copa orea con su pausa el aliento. Dos vapores elevan sus secretas fragancias, se contemplan y miden antes de confundirse, porque el amor anhela su sepulcro en la carne, quiere dormir su muerte al calor, sin olvido, el arrullo tenaz que la sangre murmura, mientras la eternidad late en la vida, insomne. Bé, és l'últim. Bé, ara ja acabem. Com no pot ser d'una altra manera, doncs llegirem el poema 8 de març, de Maria Mercè Marçal. Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats, deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet,
els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem, ni per l'or ni pel ferro, per ceptres ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida, per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història, com un aura de joia entorn del nostre cos. I plourà i farà sol, i dansarem en l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Indicarem la nit i la paraula dona, llavors creixerà l'arte de l'alliberament. Bé, bueno, només donar-vos les gràcies a la Ginovana, a la Marta i a la Mari, vale, per haver vingut i haver fet aquest recital de cara a la diada del 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Moltes gràcies per haver vingut i no res, donaríem per finalitzar l'acte. Que es quedi a sopar, farem aquí bueno, un soparet i uns beures, vale, amb la ponent, per si voleu seguir el debat. I si no, ens trobem el dimarts a la manifestació sense falta. A les 19 hores a la plaça Imperial de Tàrraco. La poesia. Visca! No s'ha de treure el micro, que... No m'ha de marcar més de mai. Així, Gràcies.